Tinoco i soc la mediadora de l'Oficina del Consumidor de la Mancomunitat del Carraixet. La nostra funció és assessorar al consumidor i resoldre les reclamacions en matèria de consum que puguen tenir. Els problemes més comuns habitualment són els problemes en companyies telefòniques, companyies de llum, de gas, d'aigua, bancs i assegurances. El procés per donar-li curs a un full de reclamacions seria dur-lo així, complimentar la fitxa d'usuari i l'OMIC s'encarregaria de fer tot el procés de reclamació en nom de l'afectat. L'Oficina del Consumidor de la Mancomunitat del Carraixet dona servei als pobles de Foios, Almàssera, Vinalesa, Bonrepòs i Mirambell i Alfara del Patriarca. Podeu trobar el calendari i els horaris a la web de la Mancomunitat del Carraixet, a cada ajuntament o a les xarxes socials. De tota manera, com que és un servei itinerant, té igual on residisques, sempre quan sigui una d'aquestes poblacions. Pots tocar a qualsevol dels ajuntaments o enviar-nos un correu electrònic. A l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor de la Mancomunitat del Carraixet pot acudir qualsevol consumidor dels pobles mencionats, sempre quan sigui un consumidor final, ja que la llei no permet que una empresa o un autònom reclame mitjançant una oficina del consumidor. Es va escollir el 15 de març com a Dia Internacional o Dia Mundial del Consumidor perquè va ser precisament un 15 de març, però del 62, quan el president dels Estats Units, Kennedy, va pronunciar un discurs en favor dels drets dels consumidors. Per a qualsevol dubte, consulta o reclamació, no dubtes en acudir a l'Oficina del Consumidor de la Mancomunitat del Carraixet.